pectorales. Los pectorales Se ahí. empieza la gimnasia. Juego de Tronos. Doncs a Sant Feliu el nom no m'ho sé, però tinc una amiga que està tocant aquí a Sant Feliu, però no me'n recordo el nom del grup. El Cine Baix. Hosti, fa temps, però no em recordo. Soc al·lèrgic. M'agraden els gats i els gossos, però fa molt de temps que no puc. No sé cuinar. A veure, però sí, vull dir, no sé cuinar, però la truita de patates, els ous fregits, coses fàcils. El de política. Bueno, sí, el complex. Si serveix, encara que no hi vaig. Alguna cosa que pugui comprar a Sant Feliu que ara no puc? Doncs, sincerament, una miqueta més de botigues de cultura. O sigui, de cultura d'aquí de Sant Feliu. Això que vas a Molins i vas a altres pobles, tenen aquestes botigues de poble, doncs aquí no les trobo gaire. Sí. El Bicibox no, perquè no m'agrada. Sí que utilitzo el Bicing de Barcelona, al Palau Falguera. Doncs no. Els 50.000 habitants? Doncs a mi em sembla que no, perquè per al territori d'extensió que té Sant Feliu ja són molts habitants. A favor? Doncs la renda universal, segons vaig veure jo a la conferència que vam fer aquí al Tovalloles, que pagarien més els més rics. I un en contra, segons sembla, que la gent que no li agrada treballar i està més així per viure la vida, doncs tindria uns diners per viure també. A favor de reivindicar la comarca, la cultura, el turisme, portar més gent a la capital del Baix. O sigui, jo soc un dels que diu que la capital del Baix ara mateix està a Cornellà i som nosaltres. I això fa molt de temps que jo ho dic aquí a Sant Feliu, a la meva família, als meus amics, i no m'agrada. El TTIP, bueno, yo diría que para la mayor parte de la gente es un robo a mano armada de lo que están haciendo de hacer un acuerdo entre Estados Unidos y Europa de libre comercio sin consultar a la gente. Y esa es una de las cosas que yo no lo veo lógicas. O sea, para la OTAN se hizo un referéndum, para la Constitución referéndum, y para estas cosas que son más importantes las gestionan en despachos. O sea, es una cosa que estoy totalmente en contra y que si, según he escuchado, la última que escuché en La Sexta, a la mujer de UPyD, Rosa Díaz, fue, es que no se está negociando, se está llegando a un acuerdo para después ver si se firma. Narices, o sea, explicarnos qué estáis negociando antes, durante y después. Esquerra. Jo, independència. El meu grup assembleari hauríem de decidir-ho entre tots. No va. Amb un. Només amb un. Amb la ciutadania. Doncs com això no ho decidiria jo, sinó la ciutadania, el partit que la ciutadania digui que no pactaríem. A cap ni un. Sí, però això de cuinar, no cuinar, això ha sigut... Ho sento.